Les noves tecnologies ens permeten acostar-nos cada vegada més a la gent i més fàcilment. Per això, volem aprofitar aquesta altra oportunitat que tenim per a dirigir-nos a tots vosaltres. Ha arribat el moment de l'any que tant esperem. Ha arribat els nostres dies. Estem en temps de falles, en temps d'honrar els nostres avantpassats i de continuar en la tradició i la festa. Per això, des de la Falla d'Amistat d'Alfafar, volem compartir en tot la felicitat que els valencians en general i els veïns d'Alfafar en particular sentim cada mes de març. Des d'ací volem cridar-vos per a que ens acompanyeu, per a que disfruteu amb nosaltres de la nostra falla, del nostre barri, de la nostra manera de fer. Fallers de l'amistat, veïns del nostre barri i de tot Alfafar, fallers de totes les falles del nostre poble, ompliu els carrers i feu-vos costat de la celebració dels nostres arrels i la nostra història. Les nostres portes estaran obertes per a tots. Per les falles tot, per les falles sempre.